Missions València 2030 anticipa a la nostra ciutat les polítiques europees en matèria d'investigació i innovació i ens posiciona amb un avantatge competitiu sobre altres ciutats europees per atraure recursos i fons a València. Ens anticipem, de fet, un any a les polítiques europees aprovades ja a la Unió Europea. Missions València 2030 ens fa ser pioners. Som la primera ciutat europea en fer-ho. No hi ha cap ciutat europea que hagi posat sobre la taula una iniciativa similar per a governar la innovació. La iniciativa València ha despertat gran interès en altres ciutats europees i a diferents nivells de govern. Missions València 2030, encara que, com el seu nom indica, és una proposta a llarg termini que, com ha dit l'alcalde, va ser aprovada amb una ampla majoria, proposa 5 estratègies, 12 compromisos i 80 accions d'innovació per al període 2020-2023, que permeten la transformació cap a un model de governança de la innovació orientat a missions i que proporcionen moltíssims avantatges i millores per a la ciutat. Missions València 2030 posa sobre la ciutat una innovació en el propòsit que fixarà missions concretes per a una ciutat més saludable, més sostenible, més compartida i més emprenedora. Missions que la gent entendrà i podrà evidenciar l'impacte que la innovació té en la millora de les seues vides.